És que clar, he fotut intensiu 2 dies, Sí? 3 dies, en realitat. I l'última part la vaig devorar, ahir. M'agrada molt l'última part. Clar, no en podré parlar gaire i tal, però veia una puta pel·li de les que m'agraden, saps? El tio tirat allà en un sofà, fumant, saps? M'encanta, però com màgic també. Era com m'encanta això. Oh, quin silenci. Sí. Se sent bé, això, no? Que ens Sí, han no? dit- Hola, Van dir sí, que no se un, sentia bé dos. perquè tot el so marxava cap a no sé on, però ja se sent bé. Tenim un gra tècnic, o sigui que ja està. Bueno, ja s'hi val? Sí, Sí, sí estàs a perquè la punt? gent de Vic m'han dit que són superpuntuals i que Sí, si no marxen. i sopem molt d'hora, aquí també. A veure, venim a presentar, bueno, en Jair presentarà El Xiprés, que és el seu últim llibre. Jo me l'he llegit en 3 dies, Bé. com un boig, una mica perquè anava a última hora també, però quan he Sí. estat a dins dic, hòstia, saps allò que tens ganes d'arribar a casa per seguir llegint? Clar, jo tampoc t'he donat gaire marge perquè és allò de vols fer la presentació del llibre, t'has de llegir. Clar. No em vas dir, oi que me'l presentaràs Sí, ahir? sí, era Dic, sí, passiu-agressiu. home. Sí. Escolta'm, abans de res, clar, et col·locaran ara que ve Sant Jordi com a llista dels mediàtics, no? Una mica, perquè surts a la tele i tot això. Sí. Com ho vius? Perquè és que jo el fet de saber que eres un mediàtic Sí. vaig pensar a veure com escriu en Jair, perquè no hi he llegit res, tu. Ah, bé. I mira que ens coneixem i Sí. tot. Però m'ho vaig agafar com un mediàtic i no sé si notes aquesta etiqueta. Ja, és una etiqueta que pesa com una llosa, però l'has d'acceptar perquè evidentment tinc l'altaveu de la tele i la ràdio, llavors em serveix per fer promo, tot i que no ho faig perquè sóc molt mal comercial de mi mateix. Però clar, estàs a dintre el mateix sac que, per exemple, i et dic a gent amb qui he estat signant colze a colze a Sant Jordi, a Belén Esteban. Clar. Llavors Clar. és... Belén Esteban ha escrit un llibre? Sí. Belén Esteban ha escrit més llibres que tu, per exemple. Bueno, no, tu també. No. Tens... Couto he estat. Couto. Sí. Però bueno, doncs Belén Esteban ha escrit, però Andrés Iniesta també ha escrit. Llavors jo considero que ells sí que són autors mediàtics. Vull dir que jo fa molt que escric. Sí. I escrivia abans de ser conegut o el que sigui, llavors fa una mica de ràbia, però accepto les crítiques de ja estan els mediàtics, van a llibres per Sant Jordi. Bueno, aviam, jo no és que vulgui treure llibres per Sant Jordi, però l'editorial sí que vol treure els llibres per Sant Jordi. Bueno, el negoci funciona així. Lògicament, columna o qui sigui vol treure els llibres per Sant Jordi, que és el dia de l'any que la gent compra llibres, fins i tot la gent que no sap llegir compra llibres. Sí. És un gran mal d'aquest país, però almenys se'n venen. Aleshores, sí, si l'etiqueta mediàtica existeix, a mi em fotran allà mig, juntament amb els altres companys de casa i professió, que normalment escriptors mediàtics escriuen un llibre al llarg de la seva vida i llavors ja no n'escriuen més. Però si veieu que algú continua escrivint, En va fent, llavors... És que potser ho fa una mica bé. Sí, potser interessa una mica el que potser s'hi explica. vol dedicar, potser També. no, i bueno, ja rajar-me un altre dia en petit comitè de la gent que publica més d'un llibre i no sap escriure encara. Ara explicarem una mica de què va l'argument i tot, però sempre que ens envieu... Aquest llibre ens el vas enviar a la ràdio, a la Marta, a la Juliana i a mi, i sempre jo hem endevinar amb quina paraula comença el llibre. Sí, no vam encertar, i et volia demanar si tu sabries dir la frase amb la que comença el llibre, si te'n recordes. Crec que és... Ara necessiten voluntari? O pel següent truc necessiten un voluntari? Ara necessitaré un voluntari, comença amb un diàleg. Per tant, sí que ho saps. Escolta'm, a veure, expliquem l'argument una mica del llibre. Se'm farà molt difícil perquè, com que el tinc molt recent, i s'ha de vigilar molt no fer segons quins spoilers en aquest llibre, perquè segons que expliqui ja avanço moltes coses, ho expliques tu, però diguéssim, al llibre el protagonista seria en Bru, que és un nen especial, i tot passa, que jo m'he sentit molt a casa perquè vinc una mica d'aquí, en una urbanització on hi ha moltes famílies desestructurades. Jo no soc ben bé una família desestructurada, però soc fill de pares separats i llavors tinc un xiprer al jardí
I llavors jo estava llegint el llibre i dic, hòstia, aquest llibre Tot en ordre. està fet per mi. Sí. Per tant, l'argument és en Bru, que és un nen especial en una urbanització. Sí, l'argument és aquest. És un nen especial, és un nen que té com poders, diguéssim. És un nen molt sensible. La idea no era que el nen fos... No volia que fos una història paranormal, tot i que vinc d'escriure moltes coses distòpiques i destructives, perquè la ciència-ficció m'agrada, la fantasia m'agrada, i aquesta novel·la és més costumista que fantasiosa, no? Però hi ha aquest nen que té poder, que pot veure el futur més o menys, i tampoc acaba d'estar molt clar, però sí, s'accepta amb normalitat, té un cert tipus de... Bueno, és un realisme màgic aquest, perquè tot el que expliques ho tractes tu amb absoluta normalitat, que aquest nen tingui, doncs, mira, poder de veure alguna cosa més que la resta. Però els catalans som una mica així, també. Vull dir, de rebaixar tot el que fem bé, no? El nen té poders, però, escolta, cap cosa. Que vagi classe igual i no volem problemes. Vull dir, la gent aquí, i aquí estem tots els catalans agermanats, perquè jo conec molt a l'Empordà, però pel que estic veient en els últims 5 anys descobert Osona és igual, en aquest sentit de tranquils, si destaques una mica, baixa cap a baix un altre cop. I estem molt units tots els catalans, no? Si aquest llibre el agafés per fer una pel·lícula, un director de cinema americà, suposo que faria molt d'èmfasi en que el nen té unes visions i unes coses, però aquí... que no se sàpiga gaire, que el nen és una mica diferent. Si agafa la pel·lícula, la fa Albert Serra, el nen acabarà treballant de cambrer, vull dir que... O de torero. Mirant altres entrevistes que t'han fet últimament, veia que el tema de la màgia i el món de fantasia és una cosa que tu et negues a pensar que no és real. És a dir, que tu en el món necessites pensar que hi ha una mica de màgia, no? Se't fa avorrit, si no, o què? Sí, no, trobo que l'existència és molt trista si no creus que hi ha més coses, no? Però vull dir que ho penses de veritat una mica, no? De veritat, jo crec, jo de Sake, jo ho crec tot. Crec en tot, crec en Déu, crec en la reencarnació, crec tot el que em venguin. Soc carn de secta. Tot el que em venguin jo endavant, perquè en el meu dia a dia estic envoltat de gent descreguda, no? En aquest sentit de, quan et mors s'ha acabat, no? Per exemple, visc la Neus, que és una persona molt sensible, extremadament sensible, però jo no crec en Déu ni coses d'aquestes. Treballo amb en Peyu, que evidentment és segurament la persona menys espiritual de la Terra. Com a molt me cago en Déu, et diu. Com a molt. Saps l'únic que t'arriba a dir? Però, vull dir, no... Jo sóc més aventurer en aquest sentit, no? M'agrada la màgia, m'agrada pensar que hi ha nens amb poders. El meu fill, quan era petit, deia barbaritats d'aquestes com les que diu en Bruno. Deia, estic parlant amb el meu amic invisible, un dia em va dir que em van matar, papa, fa molts anys. Jo pensava, aquest nen no està fi, no? Aquest nen... Bueno, jo tinc la teoria que de molt petit, quan va néixer el van operar, una operació molt complicada, i jo crec que va veure el túnel, va veure més enllà i, escolta, els primers anys de vida estava sensible allà, que veia colors, veia persones i deia, bueno, aquest nen, no sé, ara ja no. Ara ja és adolescent i és normal i mira TikTok, per tant ja no té... Hòstia, està curat així. Està absolutament curat, ja està preparat per viure al planeta Terra, sí. M'ha agradat molt del llibre, que no sé si ho tenies pensat això, que ens presentes una colla de nens, també els seus pares, quan els nens són petits, que estan a primària, i llavors els veiem de cop a l'adolescència, vull dir, el llibre està partit en 3 parts, i llavors quan és adult. Això tu ja ho tenies pensat d'inici? Perquè explica com tota una vida d'un personatge, penso que és una cosa, hòstia, t'has de centrar una mica i pensar cap on els vols portar. No expliques un temps molt concret d'una època, sinó que expliques una vida de molta gent. Sí, i durant molta part de la vida. Molta part de la vida, sí. La part important que hem viscut tots, no? Sí, ho tenia planejat així, vaig haver de fer un mapa, tenia temps per escriure, perquè l'editorial em van dir, tu, tens 2 anys per escriure un llibre, vull dir, pren-t'ho amb calma. Escric molt de pressa normalment, però
aquest llibre volia prendre amb el temps, fer-me un mapa dels personatges, allò de pensar pel personatge que t'ensenyen a l'escola, quan escrius què faria aquest personatge, has de saber què respondria, has de saber quins pares té, quins avis té i tota la feinada. Seguint el mètode, eh? El mètode. Sí, he fet mètode, més l'he escrit en ordre cronològic, vull dir, vaig començar per la primera frase i vaig acabar per l'última, que normalment no es fa, jo no ho he fet mai, vull dir, comences a escriure el que et ve més de gust i ja està, i aquí vaig obligar, tio, centra't, perquè si no, malament, no? I la primera vegada que ho feia, que dedicava tant de temps als personatges, perquè com a guionista de professió que soc, m'interessa més l'acció i el que passa que no el desenvolupament i les descripcions i tot això, que va molt bé per entrar a la història, però jo soc molt matusser i en els anteriors llibres anava molt directe a l'acció, de cara a la galeria. Què passa? Qui són els protagonistes? Aquests. Com és aquest tio? Ja està. En 2 línies estava descrit, amb 2 paraules, i ja està. I aquí sí que tenia clar que volia tota la tirallonga dels nens des que tenen 8 anys fins que tenen 30 o així. I va ser complicat, però va ser molt, molt, molt satisfactori. No, i jo com a lector, és a dir, m'han encantat els personatges, me'ls he cregut tots, que a vegades hi ha personatges que no te'ls creus, vull dir que no els veus de veritat. I a mi m'ha agradat molt també la mare d'aquest nen especial que té aquest poder, que és l'Eli, que és la mare d'en Bru i que és una mare soltera. Llavors jo m'he fixat en una cosa, que no hi ha com cap família normal en aquesta urbanització. Tots són com famílies poc tradicionals en aquest sentit. Això és perquè, no sé, perquè et donava joc o perquè veus que anem cap aquí, un retrat? Sí, perquè anem cap aquí, perquè tots les famílies dels amics dels meus fills són així, estan totes... Tothom està divorciat, està separat, tothom té 2 pares, 2 mares, no hi ha cap família... Hi ha l'única família normal, com família nuclear, com la Sagrada Família, pare, mare i fill, són en Miquel i l'Anna, que són... Normals. Són un intent de família convergent de tota la vida i és un autèntic desastre. Allò no va bé. Allò no va bé? No. Però quantes famílies coneixem com aquesta? Ah, no. I quantes parelles coneixem? No direm noms, però tothom està així, dels normals. Ells són els que ells intenten mantenir l'ordre en la família. Tot va malament, però aquí no ens separem perquè diran els veïns si ens separem, millor aguantar això amb el fill i tot per allà al mig. I em sembla que és absurd, i es diu moltes vegades al llibre, que és absurd intentar mantenir un ordre, intentant no, hem de ser un exemple per a altres famílies, nosaltres, pare, mare i fill, hem d'estar units, els dures i les madures, i això s'ha comprovat que no va bé per ningú. No, pobre Miquel. Ja el veureu, ja coneixereu en Miquel, que és un tio que, mare meva, no acaba d'aixecar cap. No acaba d'aixecar cap i crec que tots el coneixem. He intentat en aquest llibre repartir, no ser sectari, repartir a tothom el mateix odi a tothom. Totalment. I crec que tots us sentireu identificats amb algú altre. Espero que vosaltres mateixos amb ningú, però tots coneixeu algun d'aquests. Absolutament. Tots els protagonistes i personatges que has creat, els coneixes, tu? A dintre del teu cap tenen un nom i un cognom i són mig de veritat? Mig de veritat ho són tots. Sí, perquè això... És que ha de ser molt difícil construir de 000 un personatge o tu no et costa? A veure, ho he fet molt. En altres novel·les hem inventat personatges que surten del no-res perquè la història així volia, però aquesta havia de ser una història molt creïble, els personatges havien de ser creïbles, i jo m'agafo un referent real sempre per un personatge. M'agafo un nom real i un referent real, i que poden sonar més o menys. Alguns els conec més que altres, algun personatge d'aquest llibre és tan fascinant des del meu humil punt de vista que mereix una novel·la a part, però ja ho faré quan s'hagi mort aquesta persona, per no tenir problemes. Però hi ha referents reals perquè crec que ningú és tan bo com per superar la realitat. O sigui, tu pots ser el millor escriptor del món, però el teu veí és millor que el personatge que has creat. I llavors a la realitat ens hi hem d'agafar sempre, jo m'hi agafo bastant.
És una història, diguem-ho, d'unes 4 o 5 famílies, no?, al llarg d'un parell o 3 de dècades, no?, que els anem seguint, i un dels grans temes, i que fa riure en molts moments, però en molts moments també fa un punt de pena, és com la preocupació que tenen tots els pares per com estan educant els seus fills, no? I llavors hi ha un moment que un d'aquests fills, no me'n recordo qui és, però que m'ho vaig apuntar, que diu: l'únic que volen els pares és que els fills pensin que han estat bons pares. Sí. I llavors és com aquesta obsessió dels pares per ser bons pares, no? Sí, és veritat, ho diu la Greta, això, crec. Exacte, sí. Sí, és veritat, i això sí que ho he viscut com a bon pare. Clar, tu ets pare. He viscut molts aniversaris de nens, que un dia la Neus ho deia, que els nens deuen fer anys 2 o 3 vegades cada any, perquè hi ha més aniversaris que anys de nens, no? I llavors en moltes festes d'aquestes hi havia les xerrades aquestes típiques, que surten moltes a les converses, hi ha barbacoes, hi ha aniversaris, hi ha moltes converses entre pares, i els fills parlen d'aquests pares després, de com es comporten, de què és el que fan, de com ens veuen. I estem en una època, som d'una generació, crec jo, que nosaltres estem patint tant per com estaran els nostres fills, com es troben, anem a dir-los que els estimem, perquè a mi el meu pare mai em va dir que m'estimava, i és una cosa que... Bueno, i el meu pare menys encara, o sigui, no només això, sinó que van dur tantes hòsties que no sabia ni on baixaven. Que els nostres fills, quan siguin grans, crec que pensaran això de nosaltres, una mica, no? Ostres, el meu pare em deia massa que m'estimava, molt pesat el meu pare, no? Hem anat d'un extrem a l'altre, no? Segurament. No volia abraçades. Exacte. Doncs sí, crec que estem just en l'impàs de passar-nos de frenada. Els pares millennials són aquests una mica... Els pares millennials, exacte. Sí. És que tu no ho tinc clar, tu estàs una mica per sobre els millennials, no? És que estic en una generació que van dir l'altre dia que anava del 78 al 83. O sigui, una generació que només tenia 5 anys i que no sé quina merda de nom tenia. Però algú va decidir que no era X, sinó que era entre l'X i la... Bueno, no, jo què sé. Soc un pare de la generació dels pares gilipolles. Soc aquesta generació que està... I que una generació que vols que els teus fills vagin a un col·le ben modern, a una escola ben moderna, amb una educació que sembla a vegades que potser és molt diferent a la que vas tenir tu. Per exemple, i això els hi passa aquí al llibre, que aquests nens van a una escola... Massa liberal, per dir-ho d'alguna manera, nens descalços, que només fan els deures si ho senten a dir. Sí. Han de veure... Feu els deures, però primer mireu a veure com us ressona. A veure si us donen bona vibra fer els deures, no? És un discurs que domines moltíssim perquè surt tal qual aquí al llibre, eh? Vull dir que l'has sentit a dir moltes vegades. Potser per influència del que t'expliquen a casa. És com una mestra de primària, vull dir, o sigui... tasca, perquè deure és clar, negatiu, no? Sí. Fica pressió. Mentre jo estava escrivint aquell llibre, la Neus va escriure el seu llibre i anava sentint tot de barbaritats, de no podeu corregir en vermell perquè els nens es volen suïcidar després i coses d'aquestes i això. Clar, sé com funcionen aquestes escoles, sé, i ella ha treballat en escoles d'aquestes del bosc i... Bueno, em puc treure les crocs que em molesten? Hòstia, et molesten les crocs, nano? Tal, no? Coses d'aquestes. I jo els meus fills, no per res del món volia que anessin a una escola d'aquestes, una escola amb llibres i llibretes. I ja està. I han anat i, escolta, tu, no estan traumatitzats, per haver hagut d'escriure. No ha passat res raro. A mi m'ha donat la sensació que dibuixes una societat en decadència, que segurament ja és el que buscaves, perquè, hòstia, m'ho imagino tot el dia ennuvolat. Tot el que passa a llibres, com que sempre hi ha núvols. No dic que sigui un drama tot el llibre, però vull dir que tampoc és tot comèdia en aquest llibre. Hi ha moments que m'han fet molt riure, sobretot els diàlegs m'han fet molta gràcia, perquè són diàlegs que vas sentint pels llocs. I dius, és que la gent parla així, és que està molt ben fet. Però sí que és com tot un punt decadent, no? Aquesta urbanització, aquestes famílies, com se senten ells. Sí,
Sí que ho és, sí que ho és. I les urbanitzacions sempre em fascinen. Jo m'he anat a mirar cases, urbanitzacions, és un dels meus hobbies, és mirar cases, no? I he estat a punt d'anar a viure una urbanització d'aquestes. Concretament, del que parlo al llibre, no dic mai el nom ni el diré mai, però és Torremirona, a l'Alt Empordà. I té un punt decadent, no? Es fa una urbanització al voltant d'un camp de golf que ja dius malament, no? I vull dir que no acaben de ser cases molt cares, n'hi ha de molt cares, però ens la podem permetre nosaltres, i tothom que està som a Vic, tothom pot permetre una casa allà, no? Els autors milionaris. Llavors té aquest punt decadent de vull viure aquí perquè em dones un cert estatus i perquè estic fora del poble i estic en un lloc com estranyot, i m'agrada això que em dius que t'imagines que fa mal temps, perquè és veritat que hi ha molts personatges, es parla de la tramuntana, evidentment, que és un tema que m'apassiona. I molts núvols. Hi ha molts núvols sempre. Deu ser la tardor sempre aquí. Sempre hi ha núvol perquè si fa sol és perquè bufa el vent a fondo. I llavors t'aclapara aquell vent si no és d'allà i t'amagues a casa. I els empordanesos justament ens amaguem a casa. No som idiotes. Quan hi ha ratxes de 100 km per hora, pots ir a casa. No te'n vas allà. Coses que m'he apuntat aquí que crec que et preocupen, o si més no, hi dediques bastant a la novel·la i van sortir. De com m'ha sortit l'extrema dreta per aquí al mig, que no me l'esperava, dient noms de polítics de veritat, i parlant de política com bastant actual. No sé si se situa en l'actualitat, aquest llibre, o potser una mica en el futur, segons en alguns moments, però no has tingut cap problema en retratar tal com estem i que et preocupa. No, cap problema. No, cap problema. Volia que fos una mica real, en aquest sentit polític, no inventar-me, perquè sempre és tendència a això. Dius nom i cognom, pot ser? Crec que sí, nom i cognom, no hi ha cap dubte. Es parla d'Aliança Catalana, de Sílvia Orriols, i d'en Puigdemont i coses d'aquestes, perquè volia que fos real. A la meva primera novel·la, Hawaii Meteor, que anava d'uns terroristes que posaven una bomba nuclear a Madrid, era futur distòpic, que es diu. No, és res, cap desig, senyor juez. Sí que parlava de partits polítics, però eren inventats, no? El que guanyava les eleccions a Catalunya era el PID, que era el Partit Independentista de Dretes, i ells governaven. Però aquí sí que dic, hòstia, ha de ser tot real, no? El llibre sí que passa en un futur actual, l'única diferència és que en el llibre assassinen a la Taylor Swift, però... Aquest moment. Això t'ha agradat perquè és molt desfreig. Això m'ha agradat, ho he trobat, no explicarem, però un punt violent com mort d'aquesta tia, molt violent, i m'ha fet patir. Dic, hòstia, en Jair, com ha escrit això? Dic, quina hora era? Dic, que era un dimarts a les 11 del matí. Sí, perquè escric a aquesta hora. Aquesta hora. El dimarts a les 11 estic escrivint sempre. No, la Taylor pilla fort, ja veureu. Vaig tenir un dubte que era... Volia un punt d'inflexió pels alumnes que van a l'institut, això passa a la segona part, no és cap spoiler, però maten a la Taylor Swift, l'assassina el seu nòvio, la mata, la viola, coses aquestes, per tots els públics, perquè no hi ha tant de detall tampoc. Taylor Swift assassinada perquè jo quan anava a l'institut va morir Kurt Cobain i llavors allò va ser un trauma i els que ens agradava el grunge va ser molt fort i vaig pensar, un referent actual perquè els adolescents quedin tocats. I era Taylor Swift o Aitana. Hòstia. Però és que és catalana l'Aitana, Cuidado. Mentre ho feia vaig pensar, hòstia, Aitana, clar, mal rotllo, com li passi alguna cosa, que a més fa pinta, com aquell pare, li pot passar alguna cosa. Vaig dir, no te la juguis, tirem fora, pilotes fora i ja està. Tampoc ens estalviem una demanda dels advocats de l'Aitana, que deu ser Miquel Roca. Sí. Què anava a dir? Un altre el TikTok també surt per aquí dins el llibre i no el deixes molt bé, tampoc, no? Et preocupa també. Bueno, els teus fills deuen estar a TikTok, no? Quants anys tenen ara? 12 i 15. I el gran no tant, però el petit mira molt TikTok. Bueno, ells només miren Instagram i Twitter i tot això no ho toquen, per ells és el paleolític, això. Ells només és TikTok. S'informen a base de TikTok, he vist això, ho he vist a TikTok, he après a fer això, ho he après a TikTok, tu has après a TikTok, què passa, no? I em preocupa bastant que la font de saber
dels adolescents sigui TikTok, perquè és incontrolable i hi ha de tot. I hi ha molta extrema dreta, hi ha molt de feixisme. Et colen per allà tot. Et colen coses increïbles. Jo no sé, o sigui, que el meu fill tot el que sap de Franco sigui a través de TikTok és per dir, hòstia, tio, que preocupant que és, no? Perquè a col·le no ho toqueu. Hi ha un moment que un personatge li fa una xerrada al seu fill o a la seva filla sobre què és l'extrema dreta, i jo t'he vist a tu parlant amb el teu fill, segurament, en aquest moment. I li expliques això, que triomfa l'extrema dreta perquè aconsegueixen missatges que normalment són mentida, però que són molt clars i directes. I llavors jo et volia demanar, per què no ho fa això també l'esquerra o els altres per compensar, saps? Bona pregunta. Perquè crec que no tenen clar ni ells mateixos el missatge. Molt més senzill entendre el de l'extrema dreta. Què? Fora aquesta gent, les feines, es carden la feina tots. Però jo sento parlar. Mentre escrivia aquest llibre encara era president Pere Aragonès i quan xerrava jo no sabia què estava dient. Què m'està explicant? I dic ell per dir un nom a l'atzar, perquè parla l'Oriol Junqueras o en Carles Puigdemont tampoc entenia res del que deien. Era tot molt difús, era com... Ja sé que tenim els nostres problemes, a Catalunya tenim altres problemes i evidentment no es pot ser tan clar a Catalunya, ja ho entenc, però una qüestió de tarannà nostra. Però, per exemple, quan parla Santiago Abascal s'entén perfectament el que està dient. Quan parla Sílvia Orriols s'entén perfectament el que està dient. Quan parla en Pedro Sánchez, però aquest senyor què està dient? Bueno, no saps on fer el TikTok, no? No saps quin moment agafar. No, els meus fills van aparèixer el Pedro Sánchez o qui sigui de Podemos o de, ja no sé ni com es diuen, Podemos, Sumemos, i no entenen res els nens. Aquesta persona qui és? Però saben perfectament qui és Santiago Abascal, els meus fills. I això fa patir. Hi ha un altre personatge que m'ha fet molta gràcia i a mesura que vas avançant les pàgines passes de la gràcia a la pena, que això passa amb uns quants personatges d'aquí que fan riure i a mesura que van avançant dius, ai, pobres, quina pena. I n'hi ha un que, clar, que entra en el món de les fake news amb el seu ordinador, compra tots els tiquets d'antivacunes, del terraplanisme i ho compra tot. Hi ha molta gent així. Vull dir que aquí fas la caricatura, però hi ha gent que els chemtrails i que s'ho creuen tot. I el dibuixes molt bé, aquest personatge, penso. Sí, perquè aquest personatge... El coneixes? El coneixes. Conec aquests personatges. Sí. És que donaves uns detalls que dic. Teories de la conspiració m'interessen molt. Sí? Podries gairebé caure a dins? Home, tot el tema aquest dels chemtrails i totes aquestes coses, dic, deixa'm informar tot això, perquè la credibilitat que em dona en Tomàs Molina desmentint-ho és justeta. I en canvi hi ha gent que ho explica, el conspiranoi que té, que t'ho ven amb molta afició, s'estan fumigant perquè no sé què. Dic, hòstia, què parla aquest tio? És com l'extrema dreta, no? A veure què m'explica. I t'agradaria que fos una mica veritat, perquè és com gros, és com... I tu que ets així... A mi m'encantaria, però no sóc capaç de creure-m'ho del tot. És el terraplanisme. És que fa aigües per tot arreu. Ni que et esforcis no acabes de connectar, no? Però de veritat, un dia agafaré un terraplanista i diré, jo t'ho juro que m'ho vull creure. T'ho juro que m'ho vull creure per veure com és. Però no feu més que plantejar-me coses molt estranyes, perquè a part el terraplanisme és molt raro perquè l'objectiu quin és? Que ens amaguin que la Terra és plana i què passa si és plana, no? Què passa? Que me'n vaig al Pol Nord i segueixo caminant i hi ha una tortuga gegant, és que no sé de què va, però m'interessa, em fa molta gràcia i he conegut gent així, no? Preparacionistes, que sap qui són aquests, que guarden 500.000 garrafes d'aigua. Aquest senyor ho té tot. Aquest senyor ho té tot, però la meva mare ho fa també això. Sí. La meva mare és una mica així. La meva mare un dia arribo i ha comprat 500 bobetes. Perquè ha vist a Facebook. Ha vist a Facebook que Facebook és... Donald Trump dirà tot això que diu la von der Leyen, ara heu de preparar un kit, no sé què, la meva mare fa 5 anys. Bueno, és que no l'ha ajudat la von der Leyen a tema. Si era propensa a acumular tonyina amb llauna... Què et vaig dir? Tota la tonyina allà, que han assassinat tot l'oceà Pacífic, la meva mare, doncs allà ho tens. Parlant de... Clar, jo no sabia que eres com tan tendre o tan sensible. Bueno, almenys escrivint el llibre, perquè hi ha una parella, i això seria spoiler, per tant no diré els noms ni res,
però que es coneixen ja a una edat, no? I que s'estimen moltíssim. I llavors hi ha en Juli, que és un dels membres d'aquesta parella, no diré l'altra persona, que crec que és la persona més bona que he conegut mai. I ja està en aquest llibre. I volia demanar a en Juli també qui és, o si tu et veus ser una mica Juli. És una molt bona persona, en Juli. Però molt, És una barreja de persones que conec, de persones que m'agradarien ser. Diu que té molta paciència, no? Que, bueno, de cop i volta és una persona que... És que és com un secundari que apareix a mitja novel·la i es va fent com molt important. Ja. Saps aquella persona que la vida no li ha anat del tot bé, no ha sigut del tot feliç i de cop comença a ser feliç quan té 35 anys, i és gros i m'agrada molt aquesta sensació, no? Que de cop i volta la vida et somriu i ell s'hi agafa molt fort i diu endavant amb tot, no? Perquè també hi ha una mica de llum en aquest llibre que tothom o és idiota o sembla o molt desgraciat, o tothom té les seves neures, com tots tenim les nostres, però aquesta persona era aquell punt de dir pots ser feliç, arribat a cert punt de la vida, no cal que sigui al principi, és més, és millor que no sigui al principi, és millor que l'alegria t'arribi, l'alegria i la fama i els diners t'arribin com més tard millor, no? Per això passa que veiem que tots els futbolistes estan malament del cap perquè tenen girat. Tenen girat perquè s'han fet rics i famosos amb 18 anys i això és una cosa que no volem per cap dels nostres fills ni per nosaltres. I en Juli personatge que m'agradava molt, he conegut gent no ben bé així, està idealitzat, evidentment, perquè no tothom pot ser tan bo i tan optimista i tan bona persona, però sí que conec gent molt abnegada, com en Juli, que, escolta, hem vingut a... Tothom té com una missió, o hi ha gent que se n'adona que té una missió en el planeta. O sigui, per exemple, gent com les nostres àvies, som un país que tendim a idealitzar les nostres iaies perquè són dones que ho donaven absolutament tot pel bé de la família i ja està, i pensaven zero en elles mateixes, que ho trobo molt fort i molt gros i espero que n'haguem après d'allò i tot sigui d'una altra manera ara, però sí que tots podem idealitzar aquestes iaies com a persones perfectes, no? No, jo he vingut aquí a cuidar i cuidaré ara dels nets i cuidaré del meu marit moribund i que maltractava i dels fills i de tot fins que em mori i era així. Parlant de cuidar i de les cures i tot això, jo he tingut la sensació que tots els personatges d'aquest llibre s'han com de cuidar molt a ells mateixos, que estan com tots molt sols, que hi ha com molta solitud. Sí. Era com un dels temes que volies tractar, t'han anat sortint així o vivim així potser? No, volia tractar d'això. Realment és el tema del llibre. Tothom és molt individualista, tothom està molt sol, tothom, fins i tot en Bru, que té capacitat de poder fer coses pels altres perquè veu el que passarà i poder ajudar, tampoc. No li surt. No li surt perquè tot i que la seva mare ha fet el que ha pogut amb ell, la societat no ajuda i ens té alienats i sols i no ens permet ser com, no dic com érem nosaltres de petits perquè és absurd pensar que la meva infantesa és tan diferent que la dels nanos d'ara, però sí que hi ha una diferència important i per mi té a veure la tecnologia i el món en el que... Com més connectats, com més sols ens sentim, no? Si els hi passa. Totalment així. Mentre estàs connectant no te n'adones, però arriba un moment que et sents sol i com que no t'hi has sentit mai de sol per als nanos d'ara, ha de ser dur adonar-te d'això i necessitaran psicòlegs i necessitaran saber què és. Ei, tio, tu et sents així i et vols suïcidar i estàs deprimit perquè mai has tingut una colla d'amics, no has parlat amb gent. Els humans hem de viure en grup, tot i després faci molta mandra, segons qui. Faci mandra quedar amb els nostres amics al bar, però és necessari. I en el llibre, com bé dius, està tothom molt sol. I hi ha un moment que m'he reconegut molt, no? Que aquests nens es van fent grans, passen de la primària a l'institut, llavors els veiem anar a la universitat, uns spoiler perquè ens ho podem imaginar, això que diré, però que hi ha un moment que t'adones que com que els teus amics de sempre
deixen com de ser-ho, no? I és com aquest primer dol que vius, Sí. de perdre com algú, i això també els hi passa aquí, no? Que van com distanciant, i per mi està molt ben explicat, de com se'n van adonant a poc, hòstia, ja no parlem. Que vas perdent el contacte. Sí. A mi em va passar també a la facultat, com que me'n vaig anar, tothom se'n va anar a Girona, jo me'n vaig anar a Barcelona, doncs em vaig quedar més sol que a la una. I vaig haver de fer noves amistats i era complicadot, però te n'adonaves, i a més no hi havia gaires telèfons mòbils en aquella època, però no hi havia cap, i aquí he intentat fer-ho a través de grups de WhatsApp que cada cop estan més i més oblidats, i llavors has d'anar molt avall a buscar qui és l'últim que ha parlat en el WhatsApp. Però passa, a la vida hi ha un moment que perds el vincle amb els teus amics i és hora de fer altres amics. Per tant, un dels temes també és fer-se gran, no? Fer-se adult, perquè molts d'aquests nens al principi parlen de què faran o de les idees que tenen, i llavors tu veus un bany de realitat. Un bany de realitat un rere l'altre, és el que passa aquí. És possible escriure un llibre sense que mori algú? Creus? Dic perquè aquí hi ha una mica de mort. Per no dir aquí els que moren. Que no. La literatura demana morts. La literatura demana mort. O sigui, jo tampoc conec cap història ni tan sols contes que t'expliquin, mor tothom. Que sí? Jo hi pensava venint, dic, potser he llegit algun llibre que no mor ningú. Bueno, el de la Neus, per sort, no mor. Sí, ja. Si de cop i volta no hauríem hagut tants llibres si haguessin més morts allà. Deixa'm pensar, hi ha algun conte, és que ni tan sols els tres poquets mor el llop al fil. Mort tothom. Sempre ha mort la gent. Els llibres hi ha d'haver mort. Pot no haver-hi mort, però hi ha mort, seguríssim, a tota la literatura. Res, m'havia apuntat 4 coses i ara, si algú vol demanar, obrirem el torn de preguntes, aneu pensant, perquè sempre costa molt. L'altre dia ningú preguntava quan vas presentar el llibre a Barcelona. Això passa sempre, no passa res. La gent pensa, no vull preguntar això perquè és una tonteria. No és una tonteria. Nosaltres sí que estimem tonteries. Les vostres segur que són més interessants. A mi m'interessen coses molt tècniques dels escriptors. A mi m'agrada molt llegir, val? I llavors crec que la gent que ens agrada molt llegir també ens agradaria escriure, saps? Fantasiem en escriure alguna cosa algun dia, però no saps què escriure. A mi m'ha passat algun dia que dic, no sé què escriure. Llavors, tu escrius perquè tens coses a dir o busques coses a dir per escriure? Saps? O aquest llibre, és a dir, te l'estaves fent a dins o vas dir, vaig a fer un llibre, anem a pensar què explicarem. No, sempre hi ha alguna cosa a dir. No és molt difícil, si no és molt complicat, és una bestiesa. Jo he escrit sempre, des que sé escriure, he escrit contes per llegir-los als meus amics de primària o contes absurds que et feies amb 2 folis grapats. Sempre he escrit i sempre he tingut coses a dir perquè suposo que, no ho sé, tinc facilitat per fer-ho. M'agrada, és un repte. Escriure una novel·la és apassionant i estàs pensant en què explicaràs, com ho explicaràs, en com t'ho faràs, com acabarà. Per mi és un exercici brutal de llibertat i m'apassiona escriure, m'encanta i m'ho passo molt i molt bé. I per tant es fa. I encara que no hi hagués cap recompensa, no dic ja econòmica perquè és impossible dedicar-se a la literatura en català per guanyar-se la vida, però no ho fem per això, evidentment. La recompensa és el lector que ve i et diu he rigut molt en una època xunguíssima de la meva vida, gràcies, o ostres, això m'ha fet pensar en tal o qual cosa que no és molt interessant i són aquests moments els que valen la pena. No va dir el sacrifici, però jo no escric per necessitat, escric per plaer, o sigui, no és cap sacrifici. Ho passes bé. Què t'està dient la gent ara, quan et venen a dir? Me l'he llegit i tothom està molt sorprès una mica perquè és un Jair una mica diferent del que veiem a la tele i la ràdio, òbviament. Sí. Suposo que la Montse Bardell, l'escriptora, va fer una presentació d'aquest llibre a Sabadell i va fer una pregunta que no m'havien fet mai, que és: què tal com a escriptor? Has millorat? No, però ho va fer. Però no era com m'he llegit altres llibres i espero que hagis millorat. No,
És un procés, et trobes bé, creus que has escrit millor i la resposta és que sí, i és molt interessant i crec que com a escriptors tu fas un viatge i cada cop escrius millor, cada cop et trobes més a tu mateix, tot i que a vegades jo pensi, hosti, a vegades miro algun llibre escrit fa temps. Ho fas això? Sí, a vegades, perquè els estic endreçant pel que sigui, obro una pàgina a l'atzar i miro, hosti, quina bestiesa, d'on vas treure això, no? I en quin moment tan raro de la vida estaves, però això està bé, això no tan bé, etcètera. Però escriure en principi, com a escriptor, has d'anar fent-ho cada vegada millor. Clar. Jo n'he anat aprenent molt, vull dir, no vaig començar parlant en castellà perquè parlava amb la meva àvia, que és de Granada, era. I llavors escriure en català és un viatge i sempre escriure en català, vull dir, no vull escriure en un altre idioma perquè m'encanta, m'agrada el català i m'agrada fer coses en català i anar progressant a mesura que escrius coses. I la gent ho diu, pel que preguntaves. Ostres, no m'esperava això, m'agrada molt el llibre perquè el puc seguir. Normalment escric coses diferents, l'estructura temporal complexa, no com aquesta, que comença i acaba. Això està molt ordenat en comparació amb altres llibres. He escrit llibres que necessites poder fer-te un mapa una mica per seguir-lo. I aquesta és una estructura molt convencional, m'hi he sentit còmode, he estat bé, tenia ganes de parlar de coses normals i a la gent li agrada evadir-se, però també li agrada llegir coses normals i aquest llibre necessitava una estructura convencional i és el que he fet i estic content. Mentre escrivies, tenies algú de confiança que li deies mira't això a veure si et funciona? No. No? No ho deixes llegir ningú? No, a ningú. Ni a la Neus per allà a casa que et deixes l'ordinador obert i... Sí? I li demanaves i et deia... No, tampoc. Quan estigui acabat. Treballem de costat i de vegades em va dir l'altre dia que mirava alguna cosa, però... Una mica de paper. Ah, sí, puntong. No, em vaig escriure... Mira, per primera vegada... O sigui, normalment escric tot el patracol i el don editora i llavors ja que em digui el que li sembla. I aquest, per primera vegada, cada cop que acabava una de les 3 parts, els hi passava a les editores. Vaig passar la primera part, ja em van convocar a una reunió, hi ha molts personatges, no s'entén, la gent es tornarà boja, hi ha massa gent, massa noms, i bueno, espereu a llegir la segona. Llavors vam llegir la segona i ara sí que ja s'entén. És a dir, no em vas eliminar cap. No. Són tots els que tenia previst. No, sí que retallo coses de vegades que crec que són supèrflues, però... Sí, passes i fas una mica de neteja. Sí, faig neteja forta. És neteja definitiva del document o tu guardes amb un altre? No, m'ho carrego. Fora. M'ho carrego, no guardo res. Però que descripcions o coses que dius això no fa falta, no? Alguna anècdota d'algun personatge que penso... O sigui, no cal que la posi, però jo ja sé que aquest personatge faria això, però no cal que ho sàpiga, però m'ho guardo. Manies que tinc. Però vull dir que aquest llibre podia haver tingut 500 pàgines tranquil·lament i no cal. A vegades em posa molt nerviós, això. No m'agrada llegir-me un llibre i anar llegint palla. Ja. No, això es nota amb el ritme del llibre, que vas bastant al gra, que deu ser la teva manera de fer. Sí. Normalment vaig encara més a sac, però aquest vaig dir una mica de pausa. I la tercera part jo l'he seguit com un thriller. Un ritme frenètic de que ahir vaig sopar i seguia llegint-lo. Al final, a mi m'ha sorprès molt. Tu, Neus, vas plorar una mica, em sembla, cap al final. És senzill, ja us he dit, és molt sensible. És molt... No. A mi, clar, és que dius Jair Domínguez i tal, a veure què diu aquest, quina bestiesa en diu, que en dius de molt grosses, els hi fas dir a molts personatges, coses molt grosses que jo reia en veu alta a casa, perquè allò... Però sí que sorprèn, no?, que de cop hi hagi coses tan tendres i sensibles. Vas viure al metro, que és molt estrany, això. Recordes el personatge? A mi l'Ernest m'ha fet molt riure, per exemple. Els homes estaven fent el foc i no, les dones estaven parant el menjar. Sí. I els homes que sempre descossar-se per Ah, sí. És molt bo aquest tros. Sí. És veritat, van a destruir-se. Exacte, és això, les dones construint i els homes destruint, és la història de la humanitat.
com sempre és això, i Sant Joan és una extensió de... Sí. No, per Sant Joan hi ha una festa de Sant Joan, hi ha una... És èpica aquesta festa. Hi ha una barbaritat. Tu l'has viscut, aquesta festa? Mare de Déu, hi he vist dits volant i bestieses que sí, ui. No. Em fa pànic Sant Joan ara. És una cosa que hauria d'estar erradicada completament. M'agraden les bengales i coses així, però ja està. No es nota perquè... Sí, hi ha una escena... Hi ha una escena molt bèstia. No sé si algú vol comentar... A veure... I en què dius? Sí, puc dir que sí, i serà veritat. Sí, perquè ja de vegades intento colar alguna idea que tinc al cap per lo que sigui, la fico en algun personatge. En aquest llibre he intentat jo no aparèixer com a personatge, en algun altre llibre sí, i aquí apareixen coses puntualment meves, però identificar-me amb algun d'aquests no perquè estan tots molt carrats. Molt. Ningú gira rodó aquí. Ningú gira rodó, jo crec que estic bastant bé, estic en un moment de la vida que sóc bastant feliç, i això no m'interessa per res en un personatge feliç, que no té problemes, que és aquesta merda. Aquí no cap aquí. A mi no m'interessa. Entenc que la gent es vol evadir de la realitat, i per això existeix Netflix, però aquí hi ha bastanta misèria humana i veure les vostres feines, els vostres companys d'oficina són un desastre. Són un desastre, igual que els meus, són terribles. I això és el que hi ha aquí. Sí, endavant. Sí. Uf. Sí. Sí, és que estan graduades, si no veig. Aquest llibre és totalment diferent dels altres. Aleshores, jo l'estic acabant, però tinc la idea, segur que ho faré, que el tornaré a llegir, perquè vull remarcar una sèrie de coses. Per exemple, té un català molt bonic i després té paraules que jo les he hagut de buscar, que ell és de Girona i és de Barcelona, encara que és que us on ara, però hi ha paraules que són la manera de ser una marada i després és totalment amè. Però no és un llibre, és un llibre que sorprèn perquè comença d'una manera, acaba, ja ho vaig a venir que com acaba, també reflexa molt bé la joventut o els adolescents, veus que ho col·loquen i té després amb coses com, per exemple, diu, aquesta organització, les cases semblen tanatoris. Això fa una tira de temps, penso jo, amb les cases que van ara. Semblen tanatoris. No sé, després diu, ara totes les nenes es diuen Júlia. És cert. Sí. No sé, hi ha moltes coses que estan molt atent a les coses que passen. No sé, penso que és una zona molt despeda, molt... Moltes gràcies per aquestes paraules. Jo faig voluntària del telèfon de prevenció del suïcidi. Home, escriu un llibre, no? Aleshores, també ho fan en xat, però no perquè es vulguin suïcidar, sinó simplement perquè tinguin problemes. Sí. Però també poden voler suïcidar. Sí. És de mort l'adolescent, perquè es fa per xat, per WhatsApp. Ja. I estan molt carregats, però molt. Bé,
Sí, és que el llibre es deia o els xiprers o estan molt cardats. Era l'altra opció, però els hi va agradar més els xiprers a l'editorial. És veritat, el tema del suïcidi està present aquí, però vull dir que tots qui més qui menys, i tu més que ningú, has estat en contacte amb això, i és bastant heavy, com bastant de deprimits i de cascats i de... Bastant... gent gran que tenia problema o una depressió, és que ara t'escriuen i s'estan... Sí, tenen com molt, suposo, clar, la culpa de les xarxes i d'aquesta sobreexposició també, però sí, ho parlen com molt obertament del suïcidi i és com una opció que hi ha allà surant en l'ambient que fa molta por pensar-hi, no? El Paracetamol Challenge, Què és aquesta? Això ho has sentit? Doncs no, encara no estic dins del tema aquest. Ho fan és un repte que és aviam qui es fot més paracetamol i qui està més temps ingressat a l'hospital. Hòstia, guanya el que aguanta més. Guanya el que aguanta més, Sí, estan molt xalats, però clar, penso, hòstia, quin tipus de nen fa això? I llavors automàticament penses, a veure, els meus fills si estan fent el Paracetamol Challenge, que jo penso, no sé si són tan idiotes, però deixa'm contrastar, no? A veure, ja els espanto molt amb el tema dels medicaments, però no sé si caldrà que hi torni. És bastant fort. Bueno, fa patir tot el tema dels adolescents i el llibre és parlar-ne d'ells sense cap tipus de voluntat de res, perquè ni soc pedagog ni tinc cap fórmula de res, més enllà de veure lo fotuts que estan, i a parlar-ne una mica. Gràcies per les teves paraules. I hi ha una mica, sí que hi ha coses empordaneses de tema de lèxic i tal, alguna paraula inventada. Hi ha una paraula que es va inventar a la Neus però que ha passat tots els filtres dels correctors. Sí? Que és l'adjectiu pitruda, que el trobo absolutament espectacular. Tothom sap què vol dir, però no està recollit el diec, però tothom sap que és una dona pitruda. I és molt pituda. Pitaruda, Pitaruda. Una variant. Parrupava. Ah, sí, els colors. Parrupen, sí. El tema dels animals, Déu-n'hi-do, sí. Sorolls dels animals fan soroll i ja està, fan fressa i fora. Algú vol tirar la canya a menjar algú més? Val, doncs ara signaràs tothom qui tingui el llibre. Res. Llibres, coses, parlem del que vulgueu. Roger, moltes gràcies. A tu, per venir a Vic. Paraules per venir fins a Vic. Sí. Un viatge des de curt, realment, arribar fins aquí. Res, enhorabona, jo crec que serà un dels llibres més venuts de Sant Jordi, no perquè siguis famós, sinó perquè la gent s'ho començarà a dir que aquest llibre és molt bo. El boca-orella, saps què diuen? El boca-orella és més important que res. Res, enhorabona i endavant, ens veiem. Des d'on ho pots fer, això? I del procés matarà la gent? O deixem, no? Potser dic que baixin la taula? O què?